avui resulta que tenim un cometa que també s'està movent. Tot es mou a l'univers, també. Tot es mou. De fet, el cometa aquest ja fa dies que hi és, el que passa que ara està arribant als millors moments per veure'l, fins i tot pràcticament a ull nu es podria arribar a veure amb un cel molt fosc i amb unes condicions òptimes. Ara ho explicarem. Mireu, el cometa és aquest. Aquesta fotografia està feta des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades a mitjans de mes. És un cometa on es pot veure aquesta cua, aquest color difuminat preciós. Il·lumina amb color verd-blau, no? Sí. Al final, en funció de la composició de la cua del cometa, doncs els materials acaba donant una tonalitat o altra d'aquesta cua. Deixem-me que us ensenyi com localitzar-lo aquesta nit, perquè si mirem cap al nord, a partir de la 1 de la matinada, que serà quan es pondrà la lluna, si localitzem l'Óssa Major, el carro gros... Que això és molt fàcil de localitzar. Sí, i una mica per sota sabem localitzar el carro petit, que potser té una mica més de dificultat, doncs just a sobre del carro petit hi haurà un puntet que a ull nu és molt difícil de veure, però probablement amb binocles podem arribar a veure aquesta... Però fins a la 1 de la matinada ens hem d'esperar? Més que res perquè hi haurà lluna, i llavors necessitem un cel molt fosc i per tant aquestes seran les condicions òptimes. Què arribarem a veure? Doncs mira, amb una mica d'esforç, amb una càmera, per exemple, amb una càmera rèflex es pot arribar a veure aquestes imatges com aquestes. Aquestes són imatges gravades avui des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades i, si us sembla, podem contactar ara mateix amb l'autor d'aquestes fotografies, d'aquestes imatges, Aleix Roig. Bon dia, des de Prades. Com ha anat aquesta observació d'aquesta nit? Doncs molt bé, molt bon dia. Avui hem pogut veure observar a ull nu el cometa. Això és una gran novetat, amb observació directa. Això sí, sota un cel fosc i en els moments en els quals la lluna ja estava posta. Per tant, ens ve un cap de setmana fantàstic i extraordinari perquè ens allunyem de les ciutats, ens dirigim cap a aquests cels foscos, esperem que la lluna es pongui i gaudim de la màxima aproximació del cometa a la Terra. Perquè ens en fem una idea, a ull nu què podem arribar a veure? Un puntet, una taqueta difuminada o realment hi hem de posar més imaginació, més pa que formatge? Sí, de moment estem just al límit de detecció visual, per tant veiem una taca difusa, però és veritat, Eloi, que fa 3 dies no s'observava a simple vista, avui ja sí, i esperem que això vagi en augment. Per tant, és probable que al llarg del cap de setmana, sobretot potser a la nit de dissabte, a la nit de diumenge, ja sigui força més present, es pugui observar amb més claredat. De moment és detectable com una taca difusa, això sí. Per tant, la recomanació seria també fer servir binocles, per exemple, o un telescopi petit. Amb això ho podrem veure una mica millor, fins i tot detectar la cua? Amb uns senzills binocles que podem tenir tots per casa, observant cap a la zona de l'Óssa Menor, i hem vist abans que era senzill de localitzar, podrem veure'l ja perfectament. I fins i tot se li endevina la cua amb uns binocles. Per tant, animar tothom a sortir de casa aquestes nits ben abrigats i gaudir de l'observació del pas d'aquest cometa. Recordem que vam tenir un cometa molt brillant el 2020 i aquest podria ser el segon cometa més brillant del segle XXI. Per tant, tots atents. I deixem comentar també que justament aquest cap de setmana al Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades vosaltres feu una observació pública, no?, per veure aquest cometa, Aleix? Sí, exacte. Dissabte al vespre hem organitzat una observació pública per justament gaudir des d'aquí, des del cel fosc de Prades, del cometa, i ho farem al llarg de la nit i ja ben entrada a la matinada, quan la lluna estigui posta, esperem que l'espectacle a ull nu i amb telescopis que oferirem sigui majúscul. Doncs Aleix, molt bona sort aquestes pròximes matinades, i ara jo et donaré també la bona notícia, i és que el cel sí, sembla que també ens acompanyarà, perquè serà net, quedarà serè, a més, ha fet una mica de vent, això vol dir que els núvols han anat marxant, la humitat és baixa, les condicions són òptimes per fer l'observació.